Avui parlem de les residències de Prodis. Són per a persones amb discapacitat i funciona des del gener. Hi viuen 12 persones amb paràlisi cerebral, discapacitat intel·lectual o treballadors del centre especial de treball. També us parlem de la segona edició del Festival Didó, un certamen que conjuga música i titelles i que ret homenatge al titellaire Ezequiel Vigués, més conegut amb el sobrenom de Didó. Sant Cugat del Vallès ha organitzat aquesta passada setmana la marxa infantil de regularitat. És un dels esdeveniments esportius per a infants més nombrós de Catalunya. La Tudolella té apenas 150 habitants i ampla majoria són gent gran. A finals de l'any passat, l'Ajuntament es va veure amb la sorpresa de que anava a tancar a la tenda del poble. Si els veïns no poden anar ni a comprar el pa, poc futur li queda a la població. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Avui parlem de les residències de Prodis. Són per a persones amb discapacitat i funciona des del gener. Hi viuen 12 persones amb paràlisi cerebral, discapacitat, intel·lectual o treballadors del Centre Especial de Treball. Els usuaris doncs, comparteixen la quotidianitat amb la resta de verins de l'escala. Aquesta és una residència per a persones amb discapacitat al barri de Cantusell, Funciona des del gener i hi viuen 12 persones amb paràlisi cerebral, discapacitat intel·lectual o treballadors del Centre Especial de Treball. Són tres pisos ajuntats d'una planta baixa d'un bloc d'habitatges. Els usuaris, doncs, comparteixen la quotidianitat amb la resta de veïns a l'escala. I el que fem és una part més assistencial, unes monitores, i la resta el que fem és la part més lúdica. I el que es fan és el que ells demanen a l'assemblea es decideix i es fan sortides, es fa, bueno, anem a fer la compra, eh, anem a fer el cafè, bueno, el que, els, que ells decideixen. Un criteri a l'hora de treballar, que és la planificació centrada en la persona, eh? per tant, això vol dir implicar-los molt en, en la tria de les, de de, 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 del seu model de vida, de com volen, eh, eh, això, quines activitats volen, volen fer, Eh, en aquest sentit intentem agrupar al màxim les persones per interessos i no tant eh, per tipologia de, de nivell de suport. Ells arriben per la tarda després del taller i el que fem és pues, la vida d'una casa. Arribar, a berenar, eh, si s'han de fer dutxes es fan dutxes i, i la, el que et dic, la part més lúdica de, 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 la, de la tarda. Pues, el que fem les cuidadores és bàsicament estar amb ells i, i fer-los partícips de la vida diària. Nosaltres estem aquí per acompanyar-los, però els que decideixen són ells. La Gemma fa cinc anys que viu en una residència de Prodis. És treballadora de FUPAR, una altra entitat que dona feina a persones amb discapacitat i on també treballa la Fanny, companya a la residència. Doncs mira, doncs, quan surto del taller doncs vaig a la residència, i llavors doncs, expliquem coses de l'assemblea, del que fem al cap de setmana i els dissabtes vaig amb un esplai, m'estan ensenyant el recorregut d'anar de l'habitació al lavabo i tot això hem anat aprenent, sí. De tot estic sí, contenta, menjar, dormir, fer activitats, fer coses, fer treballs manuals, fer papallones, fem de tot. I, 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 molt contenta i molt feliç dels monitors que hi ha per aquí. I estic molt contenta perquè gràcies a Déu que estic aquí i tot plegat m -m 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 de tot. Fem activitats i coses i anem a... i a vegades anem a passejar, anem a prendre alguna cosa, i el diumenge pues, anem a passejar amb els de la residència. A vegades vaig al Duende a prendre fer el vermut allà. M'estimen, em porten així, em porten així, així, far aquí, far allà, com estàs i com això, que, com ha anat el dia, i bé, el taller. A 100 metres, Prodis té un altre pis residència. Aquí hi viuen quatre persones amb un grau superior d'autonomia. Un d'ells és en Santi, que està en una residència de Prodis des de fa gairebé 20 anys. Quan pues cuando llego aquí, lo primero que hago eh, merendar, Luego me ducho, hago la faena. Bueno, luego si me quiero ir a dar una vuelta me puedo ir a dar una vuelta. Primero, luego hago la faena, meriendo Me llevo bien con todo, menos con uno que, que hay un poco que se enfada un poco, pero bueno, se enfada por una, algunas tonterías, pero bueno, pero también bien, todo de lo que cabe bien. Es un és un canvi radical. És un canvi que que m'ha venito bé a mi i que espero que que dure, que dure bastant aquí. El model que volem és el que heu vist aquí, és integrat dintre de comunitats de veïns ordinaris, eh residències que siguin petites, cada vegada tendint més a a residències que preservin la intimitat, que s'acostin més a una llar que no a una residència. I en aquest sentit, el projecte nou de Torre Sana buscarà la sostenibilitat d'aquest model amb, amb un altre conglomerat d'habitatges que puguem que puguem gestionar amb proximitat, però al mateix temps puguem fer aquests grups petits de convivència i, i que siguin fàcils de dinamitzar. El servei d'habitatge de Prodis té creades 68 places concertades, repartides en 7 residències i una dotzena més en pisos amb suport. Ara hi ha un nou projecte per traslladar al barri de Torresana una residència que no és accessible cosa que permetria la creació de 10 noves places. I també us parlem avui de la segona edició del Festival d'Idó, un certamen que conjuga música i titelles i que ret homenatge al titellaire Ezequiel Vigués, més conegut amb el sobrenom de Didó. La plaça del Vapor Gran ha estat l'epicentre del certamen, però en aquesta edició el Festival d'Idó ha ampliat espais i també ha programat espectacles al teatre principal i a l'auditori municipal. Aquest cap de setmana s'ha celebrat a Terrassa la segona edició del Festival d'Idó, un certamen que conjuga música i titelles i que ret homenatge al titellaire Ezequiel Vigués, més conegut amb el sobrenom de Didó. La mostra està organitzada pel SEM, Centre d'Estudis Musicals, l'Associació Amics de la Música i l'Ajuntament. I aquest any ja tenim la segona edició, ja pràcticament consolidada veiem que estem d'alguna manera donant una mica en el clau, hi ha moltes coses a millorar perquè encara, com una segona edició, doncs encara hi ha molta feina, però estem molt contents. Ahir va anar molt bé l'acte inaugural, allà el principal, i avui hem engegat aquí, ara a les 12 del migdia, amb començament de dos espectacles, una a l'aire lliure, tallers, una anterior, Pau Casals, un espectacle en anglès aquí fora, em sembla a mi que tenim tots els ingredients i de passada, mentrestant, també a dins s'està explicant l'exposició de Didó i la seva vida, perquè així anem fent en memòria històrica d'aquest senyor que va néixer a Terrassa i que va voltar al món, de fet va estar a París i que la gent no el coneix i de passada doncs ajudem a, donar-ho a conèixer, sí. La plaça del Vapor Gran ha estat l'epicentre del certamen, però en aquesta segona edició el Festival d'Idó ha ampliat espais i també ha programat espectacles al Teatre Principal i a l'Auditori Municipal. Pau, la vida de Pau Casals, de la companyia Forani Teatre i de Parrotis, l'os de Pi Green Boat, Puppet Company. Aquesta darrera proposta en anglès han estat dues de les produccions d'aquest intens cap de setmana. Pues expliquem la vida del Pau Casals amb titelles, amb certs tocs d'humor, eh, sempre i quan la vida de Pau Casals ens permet, perquè hi ha una part doncs, que és més tràgica, i la música en directe. I com que jo abans era bueno, mestre d'anglès i, i vaig començar a fer contacontes en anglès, doncs eh, l'evolució natural era doncs, fer l'espectacle en anglès. Un públic familiar ha omplert tots els espais. M'encanta, és superxulo. Està molt bé, molt bé. Sí, sí. T'agrada? Politilac. <laughs> Però t'agraden les titelles? Sí? M'agraden els titells. Ah. Que us agraden les titelles? Sí, sí, molt. Per què us agraden les titelles? Perquè m'agrada l'espectacle i tot això. Què és el que més t'agrada? Que fa ritre? Sempre que facin coses per la canalla és molt positiu, no? És una cosa que està bé, sobretot per per poder sortir, gaudir del dia i bueno, veure coses que potser no coneixíem. A banda dels 11 espectacles programats durant tot el cap de setmana, els més menuts han pogut gaudir també de diferents tallers de maquillatge i de construcció de titelles. Hem fet amb una cartolina, hem fet un... això, i amb... amb una bola de porc espant hem fet el cap. De festivals de titelles a Catalunya n'hi ha molts, però el de Terrassa equipara la música i el teatre de ninots al mateix nivell. El que no passa tan sovint és aquesta... jugar amb aquests dos conceptes, que és la música i els titelles, que són una mica els eixos del festival Didó. No? I com a companyia doncs, encaixem molt bé perquè és una de les nostres especialitats. Estem veient que a nivell de l'estat som els únics i ara estem buscant si a nivell europeu n'hi ha cap. No n'hi ha, no n'hi ha. Per què això? Doncs perquè normalment el titella ve del món del teatre, però cada vegada més el músic, i nosaltres som músics, doncs veiem que es va ampliant la seva, el, el seu camp de, de, de treball i que moltes vegades fins ara el músic tenia un paper molt pobre o posaven un disc o així, i per tant nosaltres el que volem és música i titelles. És dir, no és titelles i música, sinó música i titelles. La mostra es consolida, diuen els organitzadors, i ja es pensa en elevar el Festival Didó a la categoria d'internacional. Nosaltres tenim energia per molts anys i per fer que la ciutat doncs, el faci seu, que de fet és la idea. Comptem amb l'Ajuntament que, que de seguida va creure en el projecte i per tant ara ens falten sponsors, es tracta d'anar-ho fent. Som bastant ambiciosos, eh? nosaltres ara ja estem parlant amb el regidor i amb l'alcalde de fer-ho internacional, portar companyies internacionals, és a dir, hi ha diferents àmbits, des del més col·loquial o més familiar, a anar a fer aportacions. Jo destacaria que aquest any tenim una, una creació pròpia, una producció pròpia del SEM de, que hem creat companyia, també perquè hem vist que faltava, falta, falta quan volem, hem volgut buscar grups, no n'hem trobat gaires, per no dir poquíssims, per tant doncs, ens hem posat a l'aventura de crear-ne. El, el més fort, sóc el rei. El rei valent, sóc el rei poderós, sóc el lleó. Sant Cugat del Vallès ha organitzat aquesta passada setmana la marxa infantil de regularitat. És un dels esdeveniments esportius per a infants més nombrosos de Catalunya. 2.600 infants han participat, per parelles, a la 58a edició de la Marxa Infantil de Regularitat de Sant Cugat del Vallès, una marxa organitzada pel Club Montanyenc de la ciutat. L'organització assegura haver tocat sostre pel que fa al nombre de participants, com havia succeït en edicions anteriors. Els marxaires han caminat més de 10 quilòmetres per l'entorn de Collserola, en un recorregut similar al que es va fer l'edició del 2014. L'acte ha format part de la jornada central del Dia Mundial de l'Activitat Física de Catalunya. Els marxaires han passat per espais com Torre Sandrera, el turó de Can Castelló, Can Coll, el turó de la Torre Fera i el Pidenxandri. En guany, s'han reforçat els punts de control amb el sistema de cronometratge de Catifa, que ha agilitzat la feina dels voluntaris. La cursa és tota una institució a la ciutat. Moltes generacions de Sant Cugatencs hi han participat al llarg de la història. Per segon any consecutiu, l'activitat ha esgotat totes les inscripcions disponibles, limitades perquè no duri més de 5 hores. Podria haver sigut més, però ja tenim un límit, ja hem passat una mica el límit, ja estem a prop de 1.300 parelles. Toca el límit per l'indicació del parc i també per el sistema organitzatiu, perquè si no, és una matinal, són tres hores de caminada, surten en dues hores i ja són cinc hores. Ja. El límit és la les... matinal, indica les dues, però no, acabem una mica més tard, però en fi, són les cinc hores de límit ja. En guany, només una desena d'infants ha abandonat la marxa per cansament. La resta ha viscut amb il·lusió aquesta emblemàtica caminada. A mi m'agrada venir a la marxa perquè penso que és una experiència bastant xula de fer una activitat a la naturalesa i vind vindre amb els amics. M'agrada molt, és molt divertit, que és un moment que tu pots passar amb un amic teu o una amiga eh, tot el rato que vols. M'agrada vindre aquí perquè és molt guai, perquè vas parlant amb el meu amic, el Roland, sí? i també perquè pots veure el bosc, que m'agrada molt caminar a mi. És molt cansat, però és per passar-s'ho bé, com ha dit ella. Agents de la policia local, l'agrupació de defensa forestal ADF i protecció civil han reforçat la seguretat durant tota la marxa. No hi ha hagut cap incidència destacable, tot i que els cossos asseguren que el més difícil de gestionar ha estat el pas de bicicletes i també la presència de pares i mares durant el recorregut, un fet que està prohibit però que molts no poden resistir. Els que s'han quedat a la línia de meta consideren clau l'autonomia i el contacte amb la natura que proporciona aquesta activitat per als participants. Penso que és una activitat uh, molt xula, que et posa en contacte els nanos amb la, amb la natura de tot el parc de Collserola i amb els amics de l'escola, doncs és una superbona activitat. L'havia fet de petita també, llavors em fa certa il·lusió. Des de fa 3 o 4 anys que ja participa, ens ho passen molt bé i bueno, doncs, un any més uh, aquí som. Home, per fer pinya amb tots aquests que són de la mateixa escola, i bueno, perquè tenim sort de viure aquí al costat del Coix i poder aprofitar ells sols i aprendre una mica d'autonomia també, que els tenim molts protegits. L'alcaldessa, Mercè Conesa, que ha participat un any més a la marxa, ha estat l'encarregada de tallar la cinta per donar el tret de sortida a la marxa infantil. Som el municipi que té una marxa infantil amb tant nombre d'infants, amb tanta participació, la més important del país. I, per tant, crec que aquest fet, 58 anys, els organitzadors, el Montanyega al darrere, tota la ciutat, pares i mares i nens i nenes, ens fa únics, ens fa doncs, identificar com una ciutat que aposta per l'estima a Collserola, l'estima, per tant, al medi ambient, i, sobretot, l'estima a l'activitat física. El Club Muntanyenc farà pública la classificació en les properes setmanes. La marxa infantil de regularitat de Sant Cugat del Vallès no la guanya qui arriba primer a la meta, sinó qui porta el ritme més regular. La marxa també té un component solidari. Enguany, un euro de la inscripció de cada participant es destinarà a la Fundació Privada Sant Medí. I avui, per acabar, us parlem de la Tudolella. Té apenes 150 habitants i ampla majoria són gent gran. A finals de l'any passat, l'Ajuntament es va veure amb la sorpresa que anava a tancar la tenda del poble. Si els veïns no poden anar ni a comprar el pa, poc futur li queda a la població. Mitjançant un concurs públic, es va treure a subhasta l'obertura d'una tenda que està dins del bar, el mateix edifici que ocupen les oficines municipals. La Todolella és coneguda sobretot pel seu castell, un edifici medieval que destaca per sobre de la resta de cases del poble i fins i tot de l'església. Però actualment no és l'edifici més important, o és aquest, l'hotel de turisme rural El Guerrer. En el seu interior, a banda de les habitacions, estan les oficines de l'Ajuntament. La corporació municipal es va trobar a finals del passat any amb el greu problema de que anava a tancar l'única tenda del poble, i amb la tenda, temien també sentenciar el futur de les vores 150 persones que habiten en aquesta localitat dels ports. El tema de la tenda doncs, sí que influeix molt perquè no tenen moltes possibilitats de desplaçar-se cap a un lloc o cap a l'altre. I després el tema del bar no és ni més ni menys que l'únic local que tenen per fer una mica de, de societat. Llavors el fet d'estar tancat doncs, fa que la gent no pugui trobar-se en determinats moments al bar o no puguin anar a comprar elements bàsics com poden ser el pa o una botella de llet o una botella d'oli. El fet de tindre l'atenta que aquestes persones grans tenen moltes dificultats si no hi és. Mitjançant un concurs públic es va treure a subhasta la possibilitat d'arrendar el bar situat a la part baixa de les oficines municipals i habilitar a més un espai per atenda. La solució amb dos problemes la van trobar a prop de Barcelona. Nosaltres som d'Igualada, un poble de 45.000 habitants, poble, ja li diem poble, 45.000 habitants a 60 quilòmetres de Barcelona. A no tenir feina, ens doncs buscàvem això, una feina eh, que hi hagués vivenda i treball, era el que buscàvem. Doncs jo ja vam anar a Terol, un multiservei que ja està molt de moda, i, i vam venir aquí per, per aquesta mateixa raó, Xavier i la seva parella són dos empresaris que van sentir parlar de rebot de l'oferta de feina i s'hi van llançar a l'aventura. A través d'un proveïdor ens, ens vam, assabentar que això estàvem buscant algú i bueno, ens, va semblar, ens va semblar millor això que no pas el que teníem abans. I vam venir doncs, aquí. En un poble de 150 persones de... empadronats, tampoc la gent té massa interès en muntar un negoci perquè seria ruïnós. Llavors nosaltres el que ens vam plantejar és dir, ja que tenim el bar i el podem obrir, aprofitem l'espai del bar per fer una espècie de multiservei on puguin la gent trobar aquells productes de primera necessitat. Llavors vam aprofitar l'obertura del, del bar i el mateix espai per fer el servei de, de tenda. En un únic lloc es pot, per exemple, esmorzar i a continuació comprar el pa, una tasca que no és habitual fer-la en un mateix espai. Per aquesta qüestió, i també pel tema de la convivència entre els habitants i els nouvinguts, cal un procés d'adaptació. Portem aquí poquet, portem sis mesos encara no, i estem en el període d'adaptació. O sigui, la gent ens comença a agafar una mica de confiança i, i nosaltres comencem a conèixer una mica la gent. Uh, hem agafat un, una època bastant difícil perquè la gent que ve, a part que hi ha poca gent al poble, pues ve poca gent al bar, i bueno, estem en el procés aquest d'adaptació. No? Una de les clients fidels és primitiva, cada dia compra el pa i tot allò que li fa falta. Del contrari, tindria que demanar-li algun familiar o veí que la portara fins a Forcall, el poble, amb tenda més proper. Perquè són persones molt majors, ja, les que quedem, i entonces, si tens una tenda que puguis vindre així a comprar-lo més precís, com ho té, i té el bar, molt bé, molt bé però, per exemple, el que no té cotxe no pot marxar. I conforme ara nosaltres, pues, tampoc, no podem anar al forcall. I així vens a la tenda i normalment té de tot. Doncs pues, tens sucre, tens lejia, tens de tot, té de tot. El pa cada dia, que és el més precís, és que té de tot. Mentre Primitiva marxa a fer el dinar, pis de dalt s'està celebrant un plenari municipal. Entre els temes que es tracten, sovint està el de la despoblació. Des de l'Ajuntament de la Todolella s'aproven contínuament mesures per fer més atractiva la vida en la localitat. Per intentar, diguéssim, caçar una mica més de gent, el que fem és, doncs, des de fer unes bonificacions amb els impostos de l'IBI o els residus urbans, eh, a fer, diguéssim, uns pagaments per naixements de fills... Vull dir, estem fent un grapat de mesures de cara a poder fer que el poble es mantingui la gent o vingui més gent. I el que fem és aquest any, per exemple, el que han fet ha sigut aquestes mesures, ampliar-les econòmicament una miqueta més. Per exemple, el tema de la, la subvenció per naixement de fills la vam pujar amb un 10% amb el primer fill, un 10% al segon fill, i vam afegir una bonificació amb un al ter tercer fill que no estava contemplat o més. A banda del servei de bar i la tenda, la Todolella té una nova família. Tothom en surt guanyant. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé. Fins aleshores.